Avui estem amb el nou Audi A3 e-tron, el primer model híbrid endollable de la marca alemanya. Combina un motor 1.4 turbo FSI de 150 cavalls i un motor elèctric amb bateries de 102 cavalls. Tot ell forma un conjunt de 204 cavalls. Si voleu saber-ne més, acompanyeu-nos. El nou Audi A3 e-tron és un avançament del futur, l'inici d'un camí que a poc va agafant totes les marques. Els models híbrids escenifiquen la transició cap als models totalment elèctrics i avui en dia són una gran opció per ser més nets amb el medi ambient i reduir els consums. Estèticament, l'Audi A3 e-tron és exactament igual a qualsevol A3 Sportback, però es distingeix per la presa de corrent que s'amaga darrere el símbol d'Audi, dins de la graella frontal, o la manca de sortides d'escapament visibles. L'unitat de proves era de color vermell i equipa un sostre panoràmic que es pot obrir i tancar i unes boniques llandes de 18 polzades, que són massa grans per aquest tipus de model. L'interior segueix l'estil elegant i esportiu de la marca alemanya i es percep clarament la seva qualitat. L'espai interior és totalment suficient, però el maleter perd part de la seva capacitat respecte a l'A3 normal, amb tracció davantera, ja que sota se situa el seu dipòsit de combustible. Però, sens dubte, el més interessant d'aquest model és la seva mecànica. L'Audi A3 e-tron munta un motor de benzina 1.4 TFSI de 150 cavalls i un motor elèctric de 102 cavalls. Tot el seu conjunt dona una potència de 204 cavalls, que es mouen gràcies al magnífic canvi automàtic S-Tronic de 6 velocitats. Com tots els models híbrids, podem escollir entre diferents modes i ho farem a través del seu botó, que se situa just al costat del Select Drive. Un cop el pitgem, mirem la pantalla i ens apareixen 4 opcions. Primera opció, mode totalment elèctric. El cotxe sempre arrenca amb aquest mode, excepte que no hi hagi bateria. I la primera impressió sempre s'estranya, ja que no es percep cap soroll que provingui del motor. Avancem en sigil. I Audi ens diu que tenim 50 km, però és variable segons el que li trepitgem l'accelerador. Aquest mode és ideal per recorreguts urbans i es desactiva si superem els 130 km/h. Segona opció, mode totalment híbrid. Aquí funcionem amb els dos motors, el benzina i l'elèctric. El que mana és el de benzina i l'elèctric el recolza. Anant a punta de gas es poden aconseguir consums realment baixos, però si desitgem trepitjar l'accelerador, la resposta serà bestial, ja que s'activen els 204 cavalls de potència. L'Audi A3 e-tron es guarda una punta anomenada Boost, que et dona una acceleració momentània a l'estil KERS, que utilitzen el CFU. Tercera opció, Hybrid Hall. Segueix el mateix funcionament que el mode totalment híbrid, però aquí manté la càrrega de la bateria, és a dir, utilitzarà menys el motor elèctric per tal de guardar-se el percentatge de càrrega que tenim. Quarta i última opció, Hybrid Charge. Aquí, l'Audi A3 e-tron funciona quasi sempre amb el motor benzina i mentre circulem utilitza la força de les frenades i la desacceleració per anar carregant la bateria del motor elèctric. Amb aquest mode ja us podeu oblidar dels consums baixos. L'Audi A3 e-tron és un cotxe formidable mecànicament, però el seu comportament queda una mica perjudicat. Sí és cert que l'acceleració i la resposta del motor són espectaculars, però si circulem amb ells per les corbes notarem un balanceig excessiu i molta poca confiança. Això és problema dels 300 quilos extras que pesa l'Audi A3 e-tron respecte al seu germà, l'A3 Sportback convencional. En definitiva, l'Audi A3 e-tron respon a totes les demandes que se li exigeixen a un híbrid, però li faltaria una mica més d'autonomia elèctrica. És un cotxe burgès, destinat al confort que asseguren una gran eficiència. Per acabar, el seu preu, a prop dels 40.000 euros. Esperem que us hagi agradat l'experiència híbrida del nou Audi A3 e-tron. I ja sabeu, si voleu seguir tot el món del motor en català, www.diaricatalà.cat. Salut i gas!